nascut en una altra terra, podria ser blanc, podria ser negre, un altre país, fora de casa teva, i diries sí. En una altra llengua t'hauries criat, d'una altra manera, més bona potser, potser més dolenta, tindries més sort, o potser més pena. Tindries amics, jocs d'altra mena, duries vestits, posats d'or de seda, sabates de pell, o tosca d'espardenya, o aniries nu, perdut per la selva. Podries llegir contes i poemes, o no tenir llibres, ni saber de lletres. Podries menjar coses llamineres, només crostons de pa. Podries. Per tot això pensa que importa tenir les mans ben obertes i ajudar qui ve, fugint de la guerra, fugint del dolor i de la pobresa. Si tu fossis nat a la seva terra, la tristesa d'ell podria ser teva.